vet aquí que una vegada hi havia un gegant, el gegant de la muntanya, el més gran dels cantants. Vivia en una cova a la muntanya del Montcau. Li agradava fer xerinola, no parava de fer sarau. Cada dia al dematí, quan cantava el gall quiquiriquí, el gegant, mig adormit, s'aixecava del seu llit, es fregava molt bé els ulls, així, i sense gaire escarafalls feia uns quants badalls. Que no sabeu què esmorzava? 10 litres de llet amb cereals i 3 quilos de magdalenes integrals i sense gluten. I després, tot seguit, per tal de fer-li profit, de la muntanya baixava per buscar algun amiguet, per poder jugar i fer tabola i cantar a tort i a dret. El gegant us convida a passar una estona amb ell, cantant t'omples d'alegria i així omplim el farcell. Té sorpreses amagades que es troben dins d'aquest barret. Si les voleu descobrir, jo us les ensenyaré. Qui canta els seus mals espanta, canta el gegant sense por. Va buscant una geganta que li canti una cançó. Qui canta els seus mals espanta, canta el gegant sense por. Va buscant nenes i nens i tots junts anar a córrer amunt. I de dins del seu barret va sortir el primer amiguet. Bon dia, Sol Solet. Que vols venir amb mi per fer-me passar el fred i conèixer nous amics? El Sol Solet, sense pensar-s'ho, se'n va anar amb el gegant. I ja tenim el gegant i el Sol Solet baixant de la muntanya per buscar una plaça de poble o ciutat i aleshores poder compartir amb pares i canalla moltes danses, les seves ganes de festa i aprendre jocs i moltes cançons. De sobte, en un revolt del camí, alguna cosa va sentir. Va mirar bé per aquí, va mirar bé per allà, i em va sortir un cargol treubanya que venia de la muntanya. Bon dia, Cargolet. Que vols venir amb mi i el Sol Solet per conèixer nous amics i riure molt? I ja tenim el cargol, el sol i el gegant muntanya avall que fa baixada. Es van aturar a descansar en un rierol amb l'aigua clara i transparent. I en aquell moment... Bon dia, peix peixet. Que vols venir amb el cargol, el sol i jo a conèixer nous amics i fer una festa ben divertida? I ja els tenim a tots, el peix, el cargol, el sol i el gegant, baixant i cantant, quan van sentir unes corredisses, darrere unes bardisses. Però si és el meu amic Lleó. Bon dia, Lleó. Que voldries acompanyar-nos en aquesta aventura festiva? Ja veuràs que bé ens ho passarem i quina festa farem. El lleó, tot decidit i sense por, es va afegir a la gran colla amb el peix, el cargol, el sol i el gegant. I pataplim, pataplam... Van trobar-se un elefant, que amb la seva gran trompa es va afegir al grup per trobar algun poblet i poder celebrar plegats aquella alegria que tenien.
Finalment, i després de molt caminar, l'elefant, el lleó, el peix, el cargol, el sol i ell mateix van arribar fins a un poblet molt bonic i petitó, d'aquells que tenen les cases de pedra i al bell mig una gran plaça amb un alt campanar. Allí ja els estava esperant un munt de nens i nenes i les seves famílies. Quan el gegant va veure tota aquella colla que tenia els ulls ben oberts i unes ganes boges de passar-s'ho bé, els va dir: «Voleu que us ensenyi una cosa molt màgica?» I tots els nens i nenes van respondre «Sí!» I les mares i els pares van respondre «Sí!» I els avis i les àvies també van respondre «Sí!» I tot el poble va respondre «Sí!» Aleshores, el gegant va fer bufar a tots els que hi havia allà. I per art de màgia, bufa que bufaràs, va començar a sortir una pols màgica. Tots els que eren allà van quedar hipnotitzats per la màgia de la pols del gegant de la muntanya. Sobretot els pares i les mares, que es van començar a aixecar, els havia convertit en uns grans gegants a ulls dels seus infants. Per fi va començar una gran festa. Tota la colla. L'elefant movia la trompa, cap aquí i cap allà. El lleó, lluny de fer por, feia pixar de riure els nens amb bromes i jocs de mans. El peix ballava sense parar, el cargol cantava i el sol s'ho mirava esgotat, content de felicitat. Totes les famílies van ballar, cantar, riure i xalar fins que es va fer fosc. I aleshores el gegant els va dir: «Moltes gràcies per aquesta acollida tan bonica. Ha estat un plaer haver-vos conegut. Però ja se sap, amics i amigues, que quan més bé ens ho passem, més de pressa passa el temps. Nosaltres ja hem de tornar cap a la muntanya, però abans us presentarem la nostra última amiga». I de dins del seu barret va sortir aquesta nova amigueta. I tot tornant cap a casa, al gegant li va semblar sentir una bonica melodia. Bona nit, gegant, te'n tornes a la muntanya. Les estrelles brillant al cel i el cargol ha amagat la banya. La lluna ja s'alça al cel i du la cara riallera. Amb la seva llum ho embolcalla tot de màgia i tendresa i de repòs. Des del firmament ho vigila tot. Cantant amb el gegant, mica en mica anem fent grans. Cantant amb el gegant, mica en mica anem fent grans. S'acomiada el peix peixet, se'n torna cap al barret. El lleó i l'elefant tots junts tornen caminant. L'últim en anar a dormir, com sempre és el sol solet, que s'apropa a la lluna i li fa un petonet. La lluna ja s'alça al cel i d'una cara riallera. Després juntets tots van a dormir. El gegant acluca els ulls i la lluna somriu feliç. Cantant amb el gegant, mica en mica anem fent grans. Cantant amb el gegant, mica en mica anem fent grans. Cantant amb el gegant, mica en
vet aquí un gat, vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos. Vet aquí un gos, vet aquí un gat, que aquest conte s'ha acabat. S'acomiada el peix peixet, se'n torna cap al barret. El lleó i l'elefant tots junts tornen caminant. L'últim en anar a dormir, com sempre és el sol solet, que s'apropa a la lluna i li fa un petonet. La lluna ja s'alça al cel i d'una cara riallera. Després juntets tots van a dormir, el gegant acluca els ulls i la lluna somriu feliç. Cantant, cantant, amb el gegant, mica en mica anem fent grans. Cantant, cantant,